TV3 et robarà el cor amb la nit del cor. Prefereixo tenir-te lluny a no tenir-te. I si m'he equivocat? El cor estima. Tens una hora. O ja et pots acomiadar del teu fillet. Pateix. No tens família, no tens una merda, Pau, perquè no ets res. Es desespera. Diumenge a la nit, el cor bategarà intensament per tu. El desenllaç del cor de la ciutat. L'últim capítol de la temporada. I en directe, des del Palau de Congressos de Montjuïc, gran gala del cor de la ciutat. Presentat per Santi Millán i Mabel Martí. La nit del cor, a TV3, diumenge a la nit.